la plena de para la conferència, sobre el Pol, coi, lo de l'hiperglicèmia no cetòxica. Aviam. I ara què faig jo? Que intenti distreure's? Però, que això és el que estem fent des de fa molta estona. Què? El de Mèxic, que no arriba. Però no diguis molt fort que no serà sabent-hi, vale? Vinga, doncs. Però si el de Mèxic era el primer de parlar, d'omplir les primeres 4 hores de conferència! Sempre els hi puc posar a la ràdio per distreure els dubtes resistents. No surto mai de casa sense una ràdio. Ja ho veuràs. Oh! Ni d'una xeta, mai se sap quan tindrà set. Un moment. Ah, la ràdio, home! La ràdio. Està un avió, no ha vist les pel·lícules d'acció? I què mira a casa teva, a la tele, el Sálvame Deluxe o què? D'això, de seguida comencem la conferència, perquè m'indiquen que el doctor de Mèxic ja està aquí, ja ha arribat, ja sabeu qui vull dir, oi? El Nacho, perquè allà la majoria de mexicans es diuen nachos, nachos amb guacamole, nachos amb formatge, tots són nachos allà. Però aquest Nacho és una eminència, Mentrestant, res, us poso una mica a la ràdio i res, com si fos un film musical, Disculpeu, de seguida comencem, Disculpeu, mira, fico aquí, que és una ràdio molt antigueta. Play! Esteu sintonitzant Ràdio Musical, la teva ràdio més viva. Viva Ràdio Musical! Viva! A continuació us deixem amb la cançó Paraules d'amor, cantada per la prestigiosa coral d'oftalmòlegs de l'Hospital Verge de les Diòptries. No apaguis la ràdio, i menys tu, mama, que ets la nostra única oient.